Hola, molt bones, què tal? Com estem? Tornem a estar aquí, del paisatge a la taula, tercer episodi. Continuem amb Marc i en Quim del Mig Nou. I avui, Marc, clàssic. Un clàssic de la casa. Un clàssic de la casa. Que té èxit. Ens faran una brandada de bacallà, la seva brandada de bacallà. I res, abans de res, tenim els ingredients, però us passem un segon la llista de la compra perquè pugueu apuntar-los a tots, que són d'aquells clàssics de la cuina catalana, la brandada, correcte, que sempre triomfem i, com diu en Marc, portant uns bons anys, triomfarem aquest plat. Bé, doncs, Marc, m'explicaves, clàssic dels clàssics de casa vostra i res. Ho veureu, amb pocs ingredients s'arriba a fer un plat que realment és sabrós, és increïble i és molt típic d'aquí, tot i que li donem un toc també una mica de fora. Us el porteu una miqueta cap a casa. I una mica de fora. Perfecte. Fiquem l'all a torrar, l'all amb quantitat d'oli, ben bé. Sí, aquests focs sempre juguen una mala passada. Jo crec que ens els canvien. El programa gira, de canviant es gira i no sabem ben bé. Doncs hem de torrar una mica l'all, no cremat, eh? No cremat. Recordem que si l'all ens passem... Amarga moltíssim, eh? Sí, molts plats, sí. A vegades, allò amb un descuit se te'n va una miqueta d'all i hem de tornar a repetir des del bon principi. Tenim l'oli de girassol, tenim l'all... Sí, oli de girassol també perquè és més suau. Val. També es podria fer amb oli d'oliva o amb un oli d'alguna altra cosa. Val. Però el de girassol, com que és més neutre, sempre aconseguim que tingui més gust de bacallà. Vale. Doncs aconseguim aquest gust de bacallà, que és l'important del plat. Me deies això, doncs un plat clàssic que fa... Quants anys que el feu? Pues ara fa 9 anys. M'he enganxat després. 9 anys, déu-n'hi-do. És d'aquells plats que està a la carta i, com deies, que la gent us el demana i sí, el repeteix sí. I tot. Ho volíem treure i ens van dir que no. Que no es pot. Hi ha coses que no es poden fer i no es poden fer. Inclús algú m'ha dit que no el faci a la tele. Però bueno, ho farem. Sap greu, és tard, però... Sí. Doncs tots apuntem la recepta i per disfrutar aquest fantàstic plat. Què diem? Tenim l'oli, tenim l'all, i a gust de cada un, més all, menys all. Podríem aromatitzar també fins i tot l'oli amb alguna herba o així. Sí, sí, sí. El que passa que la brandada, el que deies tu, ja ens dona... Sí, i ha de tenir gust de bacallà. Has de tenir gust de bacallà, ja que ho fem. Que també el mateix, pots ficar-hi més bacallà, menys bacallà. Val. Al final... Val, doncs ara és d'aquelles coses, estem esperant que la planxa aquesta ens funcioni i tiri. Però bueno, a la que arrenqui ja està. A la que arrenqui, després sempre ens passa el mateix. Comencem, no? I hem dit, va, doncs ja agafarà. De cop ens agafa temperatura i anem, no a 100, a 300, i després hem de córrer. I el que dèiem, hem de vigilar sobretot amb l'all, perquè l'all es passa amb res, sí. I un all cremat és el que dèiem, una cosa de les més horribles. Sí, sí, sí. I bacallà... és com bullir la llet, no? Allò que estàs aquí bullint la llet... Sí, sí, de cop i... ostres, sí. Se'ns en va. Pues passa una mica això. Marc, tema bacallà. Qualsevol bacallà... Sí, sempre de salat. Sempre de salat. Sal, i ja està, vull dir, pot ser fresc, congelat, salat... El que més us agradi. Va, doncs és aquelles receptes que, a part, te la pots personalitzar amb peces, diferents peces del bacallà, si n'hi ha més una a l'altra, però bueno, total, el triturarem, per això que tampoc cal que posem un morro d'aquells xulos, que el gust podria ser increïble, però esclar, potser no. I l'altra cosa que no faig, que ja us hi fixareu, és que no trec la pell. Això t'ho volia preguntar quan li posaves... I la triturem també? La triturem també, perquè la pell és el que fa que acabi quallant tot, que quedi muntant tot. Clar, moltes vegades quan fem un bacallà el muntem amb la gelatina que ens deixa anar la pell. Exacte, que és el que la gelatina. Muntem el pil-pil, no, diguéssim, la salsa típica, amb la gelatina que porta la pell del bacallà, i en Marc l'aprofita per donar aquesta textura a aquest plat. Ja ha començat això, eh? Sí, fantàstic, eh? Ara ja ens funciona... L'all ja comença a fer les bombolletes aquelles, que se'ns està evaporant l'aigua que porta dins, i per això fa aquestes bombolletes que s'escapa. El torrem. Duradet. Duradet, val. Ben duradet. I què fem? Moltes vegades que quan el tenim així, el posaré al bacallà, ja cau la temperatura i ja no se'ns crema. Exacte. Per això que el podem portar quasi bé fins i tot a l'extrem. Sí. I posem el bacallà. Podem apurar. Podem apurar una miqueta allò que el punt que ens agradi. Si a la gent li agrada l'all,
més potent, que així mateix aniria bé, o sí, sense aquell gust de torrat, més fresquet? Sí, exacte, quan menys el torris, més, però també fa el seu efecte de també deixar anar una mica de perquè quedi tot quelladet també una mica, no, l'all. Perfecte. Deixar anar d'això. Vale, ja li podem posar el bacallà. Aquí dins, vale, el posem. Recordem que tenim, clar, si és un bacallà de salat, sempre portarà una miqueta d'aigua i hem d'anar una miqueta sí, en compte de no esquinxar-se. La part del foc. Perfecte, si de cas no baixis gaire el foc, sí, que no tinguem exacte, problemes després. I ara l'hem de deixar que confiti una mica. Val. Recordem que el bacallà ens el mengem esqueixat, és a dir, tampoc és que s'hagi de sobrecoure moltíssim. No? No, i ara que hi posarem una mica de pa i de llet, li hem de tornar a fer arrencar el bull. Val. I llavors, un cop l'haguem emulsionat i tot, la gratinarem al forn, vull dir que... Així és perfecte. Cru no quedarà. No hem de patir, no hem de patir. No hem de patir per cru. El que dèiem, és un peix que nosaltres ens el mengem esqueixat, que no el cuinem, exacte, per això que no hi ha problema, i no hi ha problema de la manera que el treballem. Perfecte, en Marc l'està confitant, val, i posarem... Ara, a la que pari de fer les bombolletes, perfecte, ja hi podem posar el pa, una mica de llet, val, i farem que arrenqui el cull. Val. Tres o quatre llesquetes de pa. I posem llet i podríem posar nata, també, o quedaria massa gras, potser, després? No ho he provat mai, la veritat és que no ho he provat. Una miqueta massa, però... la... sí, exacte. Ens dominaria massa el làctic, potser. Sí, i... aquest gust de nata poder no li acabaria de... No acabaria de... Però són aquelles coses que... Una miqueta de llet. La curiositat ens pica i hem d'anar... El que veig que no hi poses patata, perquè moltes vegades la brandada acostuma a portar molta patata. Sí. I... jo en aquest cas és, ja ho veieu, brandada, all, una mica de pa i el bacallà. És com ha de ser. Jo crec que una bona brandada ha de ser així, d'aquesta manera. Mm. Bé, doncs nosaltres ara esperarem que ens arrenqui el bull i després... quanta estona li deixarem? Una estoneta? No, res, que arrenqui el bull, un parell de minutets. Un parell de minutets que vagi, que s'integri sí, tot. I després... triturem i ho deixarem refredar. Val. I llavors ja anem al següent pas, que és emulsionar-la. Perfecte, doncs res. Doncs nosaltres us deixem aquí un momentet mentre està fent el xup-xup el bacallà amb tota la llet, amb el pa i tot. I tornem amb un momentet. Fins ara. Bé, doncs, com ja veieu, tot net. Marc, què hem fet? Teníem la cassola aquí amb tots els ingredients. Un cop ha bullit aquest parell de minutets o tres, perfecte, tot ben triturat, a dins de la Thermomix. Ho podeu triturar amb el Thermomix, també. Val. I ara ho emulsionarem com si fos una maionesa, diguéssim, o algo així semblant a una allioli, vale? Que a casa també ho podeu fer amb el Thermomix, el mateix. Jo ho feia amb la Thermomix, perquè és més ràpid. Ho hem fet en fred, eh? Un cop l'hem triturat, en Marc ens n'ha portat una del restaurant, que ja la teníem feta, perquè estigui ben fred, perquè així s'emulsiona perfectament. Exacte. Vale. Sempre... interessant que estigui, es pot muntar amb calent, també, però val, sempre que l'oli estigui més o menys a la mateixa temperatura d'això. Vale. Llavors, si veieu que us queda molt espès la brandada un cop la tritureu, hi ha un truco que és ficar llet, una mica més de llet, perfecte, perquè acabi de quedar líquid, i llavors es pot muntar val, una mica més. Vale. Doncs vinga, tenim això, tenim la pasta aquí. M'hi poso. I en Marc s'hi posa... també, a poquet, en aquest cas. Vale. Perquè si ho tirem molt de cop, es pot tallar. Val. Perfecte. És com si muntéssim, no? Com si féssim una maionesa, no? Una salsa maionesa, sí, seria semblant. Exacte. Ja, estem posant una grassa i li estem posant aire. Li estem posant aire. Perfecte. Estem acabant, ja veureu, eh? És un d'aquells plats que hem tingut una miqueta de feina al principi, però al final ho podem tenir fet a casa. Podem tenir fet a casa la pasta triturada, la nevera, i a l'últim moment, quan tenim la gent a casa, comencem a muntar, perquè, esclar, vulguis o no, igual que puja, baixa. Com més tard muntem, Marc, millor, no? Exacte. Doncs, bueno, però aguanta, també. Sí, ens aguanta, ens aguanta l'emulsió. Sí. Clar, si ens aguanta l'emulsió, podem tenir més joc. Ara ell està controlant en tot moment. Val? Doncs, perfecte, ja ho tindríem muntat, això. Veieu, eh? Res. Un minutet. Posa 56 segons, veieu? Sí. Es veu com ha quedat tot. Era una pasta... molt més liquideta, sí. I ha quedat tot molt més... més emulsionant, més esponjós. Inclús a l'hora de menjar és com molt sí, més sí, cremós. Sí, és que ara ja agafaríem la cullera i ja hi aniríem, eh? Sí. Perfecte, ara, quin és el següent pas? Posar-ho al forn. Molt bé. Ho podeu fer com vulgueu. Jo, en aquest cas, ho faig amb unes torrades, val, però ho pots ficar amb un,
amb una terrineta o sobre el que vulguis, eh? Sí, sí, o una torrada més grosseta. Sí, exacte, exacte. Nosaltres és més així pel... Perquè, Marc, nosaltres ens ho podríem menjar així mateix, ara? Sí, i tant. Ja ens ho podríem menjar així mateix? Ho podríem menjar així sense tingar-ho que escalfar. Sí, és d'aquells plats que el podem fer en diferents estacions de l'any, perquè si fa més calor, potser la brandada també més freda entra més, tot i que potser amb la grassa i tot, potser estem més acostumats a menjats a la brandada més calenteta. Sí. Però bueno, això també ho podríem fer d'acompanyament amb qualsevol... Amb exacte, poder per fotre tot un plat de... No, però per exemple una miqueta de gazpacho amb una sí. canel d'aquestes a sobre. Exacte. També podria donar una cosa xuleta així de cara a l'estiu. I quan fa més fred, doncs mira, podem fer-ho així d'aquesta manera com ens fan, com porten 9 anys fent-ho al seu restaurant. Vale, doncs un cop ho tenim, cap al forn. Perfecte, doncs forn a gratinar. A gratinar. Doncs res, doncs nosaltres ho posem un momentet al forn a gratinar i res, tornem de seguit per acabar d'emplatar el plat i disfrutar-lo. Fins ara! Perfecte. Bé, ja portem una estoneta que està gratinant. El temps és a ull. Anem controlant cada forn que... també té el seu, sí, eh? Sí, a casa tothom se'l coneix, el però seu. Però sí, que estigui duradet, que estigui també al gust, eh? Pot ser que t'agradi molt fet, poc més fet, torrat, no torrat, més torrat, però diria que l'hem enganxat bé, eh? Doncs perfecte, genial. Doncs busquem això, busquem aquest toc de color. Val? I ara ens falta... Nosaltres ja, bueno, ja anem a emplatar-lo. Genial. Vale, en aquest cas, nosaltres agafem... Crema, crema. Sí, el tanto. Agafem... Perfecte. I després el gust de cada un, 3, 4, els que facin falta. Exacte. O mitja dotzena, depèn de la gana sí. de cada un. Vale, llavors... Vinga. Cullera. Ara és el toc que li doníem... Sí, més el diferent que li donem nosaltres, no? Vinga. Com que el bacallà ja és salat, doncs vam pensar en que, hòstia, si és salat, juguem-hi molt dolç, no? Doncs vinga. I una mica de mel per sobre. També a gust, eh? Sí, sí. Vull dir, jo no n'hi poso pas molt, perquè si no... Bueno, ha de ser un toquet, no? Un toc, dolcet. Allò que et doni un sí. toc de sabor... Exacte. Al plat. Val. I vam pensar, salat, dolç, què més hi podem posar? Doncs algo més aromàtic, més picant, més diferent, i vam ficar una mica de curri. Genial. Una mica de curri per sobre. És una bona manera d'espolverar, de tirar el curri així amb un saler. Sí, perquè si no... Sí, és que després sempre és a toc amb les mans i tot, i a vegades sempre et pots passar una miqueta. I ho acabem amb alguna torradeta més per sobre. Molt bé. Per acabar-ho de donar. Per acabar de complimentar el plat. Sí. Genial. I perfecte. Aquí tenim un dels nostres clàssics. Doncs genial, Marc, moltes gràcies. Ja sabeu, un dels clàssics del Mig Nou, aquesta fantàstica brandada de bacallà. Fins a la pròxima. Merci, Marc. Fins a la pròxima.